Doncs el que he intentat és resumir una mica el que són les meves experiències emprenent, aquelles coses que crec que realment qualsevol persona que vulgui emprendre doncs, ha de tenir en compte, i també he intentat resumir una mica el que són les sis tendències principals amb els nous negocis que estic veient en el món de la tecnologia i internet en general. La veritat és que m'he trobat molt i molt bé. No és la primera vegada que vinc al Tecnocampus, és la segona vegada. La primera vegada he de dir que en un entorn de classe i la veritat és que ja em vaig sentir molt bé, i aquesta segona vegada he quedat gratament sorprès sobre el nombre de gent que volia emprendre, no? Que crec que és un dels nostres grans problemes de país. No crec que tinguem un problema ni amb la creativitat de les idees que tenim, ni amb la capacitat de la gent, sinó amb el nombre de gent que realment vulgui emprendre. I el número de gent que ha aixecat la mà quan he preguntat quants de vosaltres voleu emprendre ha estat impressionant. Jo crec que quasi hi havia un 30-40% de l'audiència, i això se us ha de felicitar si és que depèn de vosaltres, heu de continuar fent això perquè és fantàstic, no? Doncs mira, jo el que els diria és que mai ha sigut tan fàcil emprendre com és ara, no? Tenim accés a informació competitiva, tenim accés a software gratuït, tenim accés a tot tipus d'eines. Per tant, crec que les barreres per emprendre mai han estat tan fàcils com ara. Tenim accés a un mercat molt més global de lo que hem tingut mai, i crec també que quan s'està en un entorn universitari és quan tens les barreres també més baixes per sortir i fer coses, no? Per tant, el que els diria és aprofiteu, si realment feu allò que realment us apassioni, no us deixeu portar per l'engany de que si treballeu en una gran empresa algun dia tindreu molts diners i realment doncs podeu emprendre, i realment si creieu que teniu una idea potent, lluiteu, treballeu i feu que passi, no? Perquè és possible. Per mi l'èxit és al final fer un camí que et produeixi felicitat, no? És veritat que de tant en tant els humans i les persones doncs ens posem objectius a assolir, vull pujar a l'Everest, no? Però per mi l'èxit realment és disfrutar fent camí mentre puges a l'Everest, no? I crec que en aquest sentit una altra vegada és molt important que cadascú de nosaltres ens plantegem què és el que ens fa ser, què és el que ens fa ser contents i ser feliços amb nosaltres mateixos, no? I crec que fent el camí, doncs realment fent aquest camí que cadascú busqui i vulgui, podem ser més feliços, no?